el títol d'aquesta exposició és Mirar dues vegades, i té un subtítol que és Les col·leccions falses de l'Emir, perquè tot parteix d'una història, d'un conte, d'una història de ficció, que és la història d'un Emir que ha muntat una col·lecció en la qual hi ha obres falses, i una mica ha estat un dispositiu per tal que l'espectador torni a mirar les obres. Tinc l'impressió que massa sovint ara ens dediquem a fer fotografies amb el mòbil, sobretot, per mirar amb calma les obres en un futur que mai no arriba, perquè mai no tenim temps de mirar-les suficientment. I d'alguna forma és un dispositiu pensat per intentar que l'espectador torni a mirar les obres en present i les miri dues vegades o les que calguin. I a la vegada que sigui un joc. La idea és convidar el visitant del museu a jugar amb nosaltres. Perfecte. Sí.